feia molt de temps que no m'ho passava tan bé llegint un llibre infantil. Mireu, el 2017, Edicions 96, va publicar Mar i el llibre negre, escrit per Manel Álamo. Té unes il·lustracions meravelloses de Jesús Huguet. Bé, Mar és una xiqueta que està enamorada de la literatura i serà precisament a la biblioteca de la seva escola. Mireu, així teniu alguna de les il·lustracions. Quina meravella! A la biblioteca de la seva escola, on accidentalment va alliberar a un espectre que vol destruir tots els llibres del món. I clar, això no pot ser. Mar tindrà que endinsar-se en el llibre negre, on tindrà que enfrontar-se a un munt d'aventures molt perilloses per tal de salvar la literatura. Millor premissa impossible. Si sou fans de la història interminable, si esteu enamorats de la literatura, si us agraden un muntó les aventures, en una emoció darrere de l'altra, i dels llibres que estan meravellosament escrits i que són ideals, per al meu punt de vista, per a qualsevol xiqueta o xiquet, teniu que llegir Mar i el llibre negre. I no us oblideu, llegir en valencià està de moda.